L'Esport Club Granollers buscarà diumenge al Municipal del carrer Girona refer-se de la dura derrota del passat cap de setmana al Camp dels Sants. Els barcelonins es van imposar per un contundent 3-0 en un partit tens que es començaria a decantar pels de casa al límit del descans amb el gol de Julián Osorio. Un gol que va suposar tota una llosa per l'equip de José Solivelles, que havia competit de tu a tu amb els barcelonins a la primera meitat i que va haver d'anar remolc durant tota la segona. Nicolás i Raúl Martínez marcarien els dos gols que sentenciaven el partit a 10 minuts pel final i que deixaven a l'Esport Club Granollers sense premi. És la sisena derrota de la temporada de l'equip de Solivelles, que suma 6 punts després de les dues victòries amb Guineuet a domicili i Sant Andreu a casa. Diumenge a les 12 del migdia, els granollerins rebran la visita del Vilassar de Mar, equip que a dia d'avui es troba situat a la cinquena posició de la taula amb 14 punts després de 3 victòries, 5 empats i una derrota. Un rival gens propici per redreçar el rumb a la Lliga i que tornarà a posar a prova un Esport Club Granollers que, sota la batuta de Solivelles, ha començat una renovació de la plantilla i mostra certa millora respecte al rendiment de principis de temporada. Una tercera divisió que tot just acaba de començar i a la que els granollerins es volen agafar amb ungles i dents. El camí és llarg i el marge de millora de l'equip també.